Hola, benvinguts al videotutorial de GenNews des del Servei de Suport i Innovació i aprofitant que la recent finalització de la migració i actualització del servei GenNews, hem recollit les vostres demandes i suggerències i intentant facilitar la feina hem creat aquestes dues noves plantilles que ara procedirem a explicar-vos. A totes les instàncies les tindreu disponibles. Les antigues han estat reanomenades com a old, són aquestes dues, i hem creat una bàsica i una que té la denominació de full. Ara us explicarem les diferències. Comencem amb la bàsica. La tenim seleccionada, ens anem al constructor i el que hem intentat facilitar és que ara tots els slots de text que tenim aquí siguin un per fila. Com ja teniu en altres videotutorials, la manera d'editar i de moure's amb les plantilles de GenNews és obviar tota aquesta part dreta, que si la utilitzeu seria més aviat per fer-la servir des de zero, però que si voleu aprofitar les plantilles, que sempre s'han d'entendre com un punt de partida a partir del qual editar i fer les vostres pròpies composicions, o seguir-les fil per randa tal com les teníem aquí maquetades, ja que si voleu començar de zero sempre ho podeu fer i utilitzar, però no s'adaptarien als estils que tenim aquí amb la imatge corporativa i tota la sèrie d'avantatges que suposa fer ús d'aquestes plantilles. Llavors, per poder-les fer servir, com ja us comentem en altres tutorials, seria aprofitar tot el que ja us posem aquí i poder-lo moure arrossegant. Per exemple, d'acord? Aquí tenim la manera de fer-ho, o duplicant. En aquest cas, si volguéssiu tenir, podeu fer amb aquesta icona de copiar, és duplicar. Ho tornem a esborrar. Ara faré un petit exemple i explicació de totes les pestanyes que tenim aquí, de totes les files, perdó. La primera és editable, és el missatge que ens surt automàticament, és l'enllaç a veure el correu electrònic en un navegador, per si no es pot veure del tot correctament en alguna de les configuracions personalitzades de tots els clients de correu. Controlar-los tots és impossible, però aquest correu arriba correctament a la immensa majoria de clients de correu i les configuracions més habituals. La segona, en comptes de tenir una imatge de fons, la qual era una mica complicada de substituir, ara tenim aquesta trama, aquesta imatge blava que si volem editar, doncs ens seleccionem, ens anem aquí a la part dreta, anem a aquest botó que es diu Full Screen per fer-ho més gran i veure-ho, i la manera que podem operar aquí és, aquí tenim l'obligatorietat de tenir el logo de la UPC, es podria substituir per algun logo d'una escola, etc. Això seria anant aquí i donant-li a substituir, arrossegant aquí la imatge que volguéssim. Tenim aquí també un espai per posar un logo secundari. La manera de procedir seria la següent. El primer de tot seria en un editor d'imatge, si és que no el tenim ja preparat, adaptar les mides, molt important, adaptar les mides que tenim disponibles i preparar el logo que volem posar aquí. Ens aniríem aquí a l'espai de text, seleccionaríem aquest text que tenim aquí, aniríem aquí al botó d'inserir imatge i arrossegaríem aquí la imatge que volem afegir. Per exemple, tinc una preparada aquí, l'arrossego, m'ha quedat aquí la I, perdó, esborro, i tenim aquest logo. Li volem posar un enllaç, seria qüestió d'anar aquí a Insert Link, i aquí posaríem la URL i si volem que s'obri en una altra finestra, d'acord? Fem això més petit ara i tenim un altre cop aquí la visualització del butlletí. Ara el nom del butlletí és una altra fila que també podem editar anant aquí, sempre aconseguiu fer més gran la pantalla
i aquí podríem posar el nom que ens convingui. El mateix per seleccionar aquesta fila on està permès afegir una informació addicional com explicar la publicació o el butlletí a quin és el col·lectiu que està adreçat, posar la data i l'any i el número. Vale? Seria el mateix, podríem editar aquí les dades que necessitéssim. En quant a aquestes imatges, hem creat una imatge que seria com una imatge que dona a entendre de què va el butlletí i es pot anar canviant a cada enviament o que pugui durar diversos enviaments i que sigui fàcil de canviar. En aquest cas seria sense haver de tocar el codi. Seria seleccionar aquest slot, anem aquí i sempre us heu de fixar en el valor que us posem aquí a les imatges, que és orientatiu les mides i proporcions que ha de tenir la imatge. En aquest cas seria seleccionar la imatge i buscar una per substituir-la. En aquest cas jo he anat a un editor de textos, en aquest cas és Photoshop, però podeu utilitzar qualsevol altre que no cal que sigui de pagament, i he creat aquesta imatge que té la mida que ens indicava, 1200 per 614. Us ho mostro perquè és important que quan genereu la imatge tingueu en compte posar una qualitat que sigui tolerable per enviar un correu electrònic. Si fem molta qualitat i ens pesa massa la imatge, en aquest cas 359,6 cas, potser sumat a totes les altres imatges ens dona massa pes i alguns clients de correu, com per exemple Gmail, el que fan és reduir la vista d'aquest correu i no ho mostren com una vista prèvia d'entrada. Heu de tenir cura amb això, de vigilar i sempre i quan no perdi excessiva qualitat intentar optimitzar les imatges, d'acord? En aquest cas 32 cas és suficient. Exportaríem la imatge i en aquest cas la crearem i una vegada creada la pujarem arrossegant perquè veieu, l'arrosseguem i ja la tenim aquí. Aquí podríem seleccionar-la i donar-li un text alternatiu, ¿vale? Modificar-la, sempre tenint en compte l'accessibilitat i inclús canviar-li l'enllaç o sempre podeu recórrer també a editar-ho amb un codi HTML si ho domineu, però també la voluntat d'aquestes plantilles és que no hagueu de recórrer a posar cap codi, d'acord? Seguim, us hem creat també un titular de primer nivell amb imatge que bé podria substituir a la imatge que defineix el butlletí. Si el que volem ja és definir una notícia de jerarquia 1 de primer nivell amb una imatge i un text i un enllaç, potser és redundant i no cal posar aquesta imatge. En aquest cas, la duplicaré per si després ens penedim. La baixaria aquí per si després la vull utilitzar i aquí l'esborraríem i la que seria la imatge que definiria la notícia del que va aquest butlletí seria aquesta. Seleccionaríem aquesta fila, faríem més gran això i substituiríem, com hem fet abans, la imatge. En aquest cas ens quedaria aquí, aquí podríem editar el text i aquí podríem editar l'enllaç. Seria qüestió de seleccionar el nostre botó, que és text amb una decoració, i canviar aquí l'enllaç que per defecte ve aquest enllaç fals, que és example.com, i un text alternatiu. Seria qüestió aquí de posar on volem que hi vagi. Sortim i tenim, esborraré això perquè posem que hem decidit que volem aquest cas, esborrem i tenim un titular de segon nivell sense imatge per poder també aquí definir, ja heu vist com es canvien els enllaços aquí, i titulars de tercer nivell
amb una imatge a l'esquerra o amb una imatge a la dreta. Després també tenim aquesta peça que és opcional per si volem destacar alguna frase. Seria el mateix. Ens anem aquí i podem editar aquesta frase al gust. Té una imatge que va d'acord amb la línia gràfica que hem definit per aquesta plantilla. I el mateix per les xarxes socials. En aquest cas, aquí podríem decidir quines són les xarxes socials que volem i posar-nos a sobre. Espera, anirem primer a fer-ho més gran. Posant-nos a sobre de la imatge, podríem editar l'enllaç. En aquest cas, els que venen són les xarxes socials de la UPC, però si les hem de personalitzar, doncs les podem personalitzar. El mateix pel text legal i en principi el contacte també aquí ho podeu editar, fem més gran el contacte. En aquest cas és el contacte de l'UPC, podreu posar el vostre. I anul·lar la subscripció no cal tocar res perquè és automàticament hi ha l'enllaç de forma automàtica per donar-se de baixa al vostre butlletí, no cal tocar res. Un cop haguéssim decidit que ja tenim el butlletí com el volem, seria qüestió d'aplicar els canvis, tancar l'editor i, molt important, indexar-ho. Ja tenim el missatge i ens hem d'adonar que la vista prèvia està aquí desactivada, no està pública. L'activem per veure que aquest missatge com es carrega, d'acord? Com es veuria en una pàgina web. Tornem aquí, anem a editar i hem de recordar que aquest missatge podem, com que hem fet algun canvi, tornem a desar, podem enviar un exemple a nosaltres mateixos. En aquest cas, envio un correu i quan tinguem configurades els segments, en aquest cas els que necessitéssim, aquí podem carregar una sèrie de segments, sempre hi ha d'haver algun, i ja ho podríem enviar. Què passa quan hem personalitzat ja la nostra plantilla i volem aprofitar el que hem fet amb un dels missatges? Bé, en aquest cas ens aniríem aquí a emails, on estan tots els correus electrònics que hem enviat. En aquest cas és el missatge de prova. Encara no ho he enviat, però suposem que ho enviéssim. I ens aniríem aquí i li donaríem a clonar. Podríem reanomenar, per exemple, aquest missatge com a plantilla base o plantilla, el nom que ens convingui per identificar que el necessitem per més endavant, i el clonaríem. Li diríem que és un nou segment email i ens surt per defecte no publicat. Jo ja li donaria publicat per recordar-nos-en. I si anem al constructor, o li diem aquí, aquest es diu de la mateixa manera perquè l'hem clonat, doncs aquest seria el 2. D'acord? Ens aniríem al constructor i ens trobarem que està amb tots els canvis que li hem fet. Exactament igual. Tanquem l'editor, el desem i ens anem aquí al correu. Els correus hi tenim els dos missatges que són clonats. Tenim ja un altre missatge amb totes les modificacions que li hem fet, que hem personalitzat, que hem invertit un temps en modificar com volem la nostra plantilla definitiva a partir de la que nosaltres us oferim. Comentar-vos que el correu electrònic que m'he enviat doncs ja m'ha arribat i m'ha arribat de forma bastant similar a com ho hem maquetat, per no dir exactament igual. Si tornem al missatge de prova, anem a editar i canviem de plantilla. Tots els canvis que hem fet es perdran, però ara em servirà per ensenyar-vos les diferències entre la plantilla bàsica i la plantilla que hem denominat full, que té unes altres funcionalitats addicionals. La seleccionem, ens anem al constructor
i veureu que l'estructura és molt similar, però aquí, a més, també tenim un recurs que és aquesta peça que ens permet aquí destacar un tema i posar un subtítol, una descripció i un botó blau. La resta són molt similars, la peça del titular de primer nivell, de segon nivell, a més de tercer nivell amb la imatge a l'esquerra a la dreta, però aquí tenim també per posar unes columnes, però a diferència de com teníem les plantilles antigues, ara cada columna no es mou dintre de la pròpia contenidor de fila, sinó que està fixa, és a dir, que si volem editar això hem de fer servir les tres columnes i editar-ho aquí, el qual minimitza les possibilitats de que s'us desmunti l'estructura. Aquí també tenim una columna una fila, perdó, per posar una frase o un destacat també amb els mateixos motius de la capçalera que tenim aquí, aquests motius blaus que hem seleccionat per la plantilla, i aquí també un exemple que podeu utilitzar amb aquests títols o no, uns altres. I amb les imatges recordeu sempre que us posem aquí el valor en píxels orientatiu de la proporció que ha de tenir la imatge, d'acord? Dos columnes més, un altre text per la frase opcional i exactament el mateix que tenim a la plantilla bàsica, la peça de les xarxes socials, el que us hem comentat del contacte i anul·leu subscripció que no s'ha de tocar res, el text legal, i com us hem dit, tot això es pot moure amunt, avall, amb la roda del ratolí podeu ajudar-vos si us queda petit l'espai de la pantalla. Això també es pot duplicar, moure cap aquí, podeu fer el que vulgueu amb això. I tal com està ara muntat, esperem que us ajudi a que no s'us desmunti la maquetació i a facilitar-vos la feina. Aquesta és la nostra voluntat i evidentment estem oberts a qualsevol suggerència. Espero que totes aquestes explicacions us ajudin i seguim treballant. Moltes gràcies.